La clase obrera som les treballadores. Siguem migrades, dones, joves, desnonades, pensionistes. Som el 99% de la població. I tot i ser la força de treball que mou el món, seguim sent explotades, reprimides i assassinades. Explotades per l'oligarquia, que sent l'1% acumula la mateixa riquesa que la resta de la població mundial. Reprimides per l'estat feixista, que ens empresona i ens tortura per a defensar els interessos del capital. El capitalisme patriarcal ens assassina per la precarietat laboral. L'any 2017 hi van haver 619 accidents laborals mortals. Pel masclisme, l'any 2017 hi van haver 99 feminicidis. I per la pobresa, que no hi ha dades perquè els interessos no deixen que es quantifiquin. Necessitem convertir-nos en uns borregos dispuestos a comprar qualsevol burra ciega que nos venden. Así acabamos acatando normas como mandamientos de la Santa Madre Iglesia. Nos infunden el temor a la niebla mientras nos seducen con falsas promesas de bienestar y seguridad para que no escuchemos las llamadas de la montaña. Las trabajadoras vivim en una lluita constant per la supervivència dins del capitalisme salvatge. I cal que diguem prou. Estem fartes de viure per treballar, fartes de veure com la nostra vida cada dia és més precària, amenaçada pel desnonament, l'atur, les retallades a les pensions, els serveis bàsics, amenaçades per l'estigma social per ser pobres. I quan volem dir prou, ens trobem amb la repressió policial. Ho tenim difícil, el camí és llarg, però juntes som més fortes, juntes aturem desnonaments, juntes aconseguim millores laborals i que no ens facin fora de la feina. Mobilitzem-nos, organitzem-nos, manifestem-nos. Nosaltres produïm, nosaltres decidim. Nosaltres produïm!